Kiwis chinensis en la Comunidad Valenciana. No todo tiene que ser verde. És una jornada tècnica organitzada per Ava Sajas i en la Comunitat Valenciana, en la finca Sinyent concretament, i que va abastar tot l'aspecte que el kiwi té en l'actualitat. Han vingut tècnics, professionals, que són els que van a parlar del tema. I nosaltres ara tenim a Cristóbal Aguado, ell és el president d'Ava Saja. Cristóbal, una jornada d'alta gestió. Efectivament, creiem que hi ha que buscar cultius alternatius i potenciar-los en la Comunitat Valenciana. En aquest moment, un dels cultius que ja porta anys però que està especialitzant-se en noves varietats patentades, que tens que pagar royalties, però que tenen un mercat molt més exigent i molt més rentable. Estem parlant, per tant, del kiwi, i els kiwis, per descomptat, el verd sempre està ahí. El tenim històricament, però ara estan els kiwis grocs i inclús els kiwis rojos, que estan molt de moda en Xina, són patents, com dic, xines, i d'alguna manera estan revolucionant el mercat. És un cultiu que per al minifundio és magnífic, perquè té moltíssima ocupació de mà d'obra i, per tant, no estem parlant de grans explotacions. Qualsevol agricultor valencià pot optar a fer kiwis i garantir-se d'alguna manera un empleo en una remuneració econòmica molt positiva. La pregunta sempre clau per a l'agricultor, per al llaurador, d'alguna manera, ixe kiwi, la temperatura, la climatologia que tenim en la Comunitat Valenciana, més concretament en la província de València, és l'adequada per a aquest tipus de cultiu? Bueno, pues hi ha una realitat. El kiwi verd, en els productes que utilitzàvem i les formes de cultiu, era difícil fer-lo produir al nivell que nosaltres volíem, perquè necessita un número d'hores de fred que és molt més exigent. En aquest moment, les noves varietats, tant el groc com el roig, són menys exigents en hores fred i, per tant, es pot aconseguir una millor producció, un major rendiment i, per tant, una major adaptació. El ponent, quan es posa en 30 o 40 graus, si està molt de temps, li pot fer molt de mal al kiwi. Per això el protegim i per això busquem les pulveritzacions en aigua per moments puntuals i millorar el sistema de cultiu. Un llit de brossa en el camp que manté la humitat, si reguem en irrigació aèria i, en definitiva, al final és un sistema de cultiu adequat al clima valencià, que és el que avui en aquesta jornada se va explicar. Efectivament, és una possible solució molt interessant i, des de luego, avui per avui, els últims anys, molt rentable. Gràcies. I a tots vostès dir-los que el cultiu del kiwi pot ser una alternativa a la sostenibilitat, una alternativa a que aquests agricultors puguen donar un rendiment adequat a les seues terres d'alguna manera i patir menys d'allò que estan fent.